tenim dos doctorats honoris causa a l'any, que sempre fem a proposta de facultats i de departaments. Clar, quan en el seu moment la Facultat d'Enologia ens va dir, escolta, hem pensat que el senyor Miguel Torres el podríem fer honoris causa, jo li vaig dir, el Miguel diu, que en penses? Li vaig dir, dic, magnífic. Magnífic perquè, a més, s'escau que això coincideix amb els 25 anys de la universitat i per tant, és molt significatiu que en aquests 25 anys obrim més el focus, en el sentit que normalment o majoritàriament molts dels honoris causa que hem tingut eren acadèmics. N'hem tingut alguns que no eren acadèmics, n'hem tingut alguns, si mireu la història, però potser aquest és el primer que, si li preguntessis a qualsevol persona al carrer, li preguntaries qui és el senyor Miguel Torres i diries un empresari. No és veritat, és el primer. Però és clar, és que és un empresari d'un sector que per nosaltres és un sector molt singular, és de l'àmbit de l'enologia. Afegir, tant si em permeteu, afegir el paper de les empreses tractor, o sigui, empreses com Torres, i especialment el senyor Torres, no s'ha limitat o sigui, aquestes empreses no sols obren el camí, sinó que després, a més, s'impliquen amb la societat perquè altra gent pugui també desenvolupar i aquesta visió social o de sector, que a més és especialment característica en el senyor Torres, que ha estat president de la patronal catalana del vi fins fa un parell d'anys, mostra que no és solament allò de yo, mi, conmigo, sinó que és, si tothom va bé, jo aniré millor, no? O jo aniré bé també. Crec que per mi, a la vida, això és un abans i un després de Tarragona, de la Rovira Virgili. Per aquí he tractat de posar, amb aquesta petita presentació d'avui, bueno, la meva experiència d'aquests darrers anys a l'empresa, a les vinyes, tot plegat, i sobretot ara aquest repte enorme que tenim del canvi climàtic. I això, tota aquesta mica de coneixement que he anat agafant aquests anys, els llibres que he llegit, els científics que he pogut parlar, per mi és una ocasió extraordinària de poder-ho posar aquí, en aquesta universitat, i tant de bo que això serveixi, que sigui un molt petit gra de sorra que ajudi a fer comprendre a la societat, a la política, al món de l'economia, que no podem seguir. El secretari general de la Universitat llegirà en veu alta l'acord que ha pres per unanimitat el Consell de Govern i que dona lloc a aquesta solemníssima sessió. La comissió específica pel conferiment del títol de doctor o doctora honoris causa, reunida el 21 d'abril de 2016, acorda conferir el títol de doctor honoris causa al senyor Miguel Torres Riera, enòleg i president de Bodegues Torres, a proposta de la Facultat d'Enologia de la Universitat Rovira i Virgili. El padrí del doctorand, el doctor Joan Miquel Canals, té la paraula. L'acte que avui celebrem, més enllà de la solemnitat en què es desenvolupa, és un reconeixement a la trajectòria personal i professional d'un dels empresaris de referència mundial en el món de la vitivinicultura, el senyor
Miquel Torres Riera, president de Bodegues Torres. A la Universitat Rovira i Virgili aquesta és la primera proposta d'un honoris causa per part de la nostra facultat. És una proposta centrada en l'activitat empresarial, però amb una obra que compleix amb escreix els mèrits que es demanen per aquestes ocasions. La seva principal dedicació ha estat forjar una empresa multinacional amb un criteri totalment diferent al que es tenia a Espanya dels anys 70, en què el comerç del vi estava regit bàsicament per la variable preu. En canvi, Torres, la qualitat, la recerca, la innovació i el màrqueting han estat sempre la seva senyera, sens dubte claus per assolir les fites actuals. Aquest ADN es resumeix en 9 punts claus que posa en primer lloc les persones que col·laboren amb ell, a continuació l'ecologia, el comerç just, la responsabilitat social, la innovació, la internacionalització, el màrqueting, la família i també la gran família del vi. Voldria destacar dos llibres que els considero avançats en el seu temps. Un és La vinya i els vins, que és un compendi d'enologia i viticultura de 200 pàgines, i molt especialment tornaré a mencionar el llibre que he comentat abans del vino espanyol, Un cierto futuro, en el que es fa una diagnosi que podien considerar de manual del sector vitivinícola espanyol i es donen les bases del que després ha estat l'èxit del vi espanyol. Rector magnífic, a la mesura que m'ha estat possible us he exposat els mèrits del senyor Miquel Torres. Espero haver incidit prou en la seva vàlua perquè amb la vostra autoritat li sigui atorgat el reconeixement dels seus mèrits. En conseqüència, us demano que us digneu anomenar doctor honoris causa el senyor Miquel Torres Riera i d'aquesta manera incorporar-lo al claustre de la nostra universitat. Moltes gràcies. Per tot això, i en virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us faig lliurament del títol que acrediti arreu i per sempre el grau d'aquesta dignitat doctoral. I com a símbol de tan alt honor, us imposo la medalla. I aquest birret, tantes vegades llorejat, antiquíssim i venerat distintiu del magisteri. Porteu-lo com a corona dels vostres mereixements i estudis. Ara us lliuraré els atributs d'aquest nomenament i aquesta distinció, el llibre de la ciència i la saviesa, que cal que conreeu i difongueu constantment, per tant que tingueu present que, per gran que sigui el vostre talent, sempre haureu de manifestar reverència, respecte i consideració als mestres que us han precedit. Rebeu l'anell que l'antiguitat tenia per costum de lliurar en aquesta venerable i solemne cerimònia com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, arbitratges i consultes escaients a la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbol de la puresa que han de servir les vostres mans i de la distinció de la vostra dignitat. Digníssim senyor, rebeu l'abraçada de fraternitat en nom de tots els doctors i doctores de la nostra universitat. Tinc que dir-vos que veient la llista d'il·lustres científics i autoritats que m'han precedit amb aquest doctorat, em va semblar que la universitat era massa generosa amb la meva persona. I això per mi és molt important, atesa la rellevància d'aquesta universitat i que aquest any, que justament celebra el seu 25 aniversari, ja figura al rànquing mundial de Xangai,
entre les 400 universitats més importants del món i més a prop de les 300 que de les 400. A títol empresarial, la nostra casa sempre ha tingut una excel·lent relació amb la universitat. Molts enòlegs sortits de la universitat han vingut a treballar a casa. Un antic director general meu, en Raül Bovet, era professor a la Rovira Virgili. I el més important, el meu fill, Miquel, va estudiar un any enologia i viticultura amb aquesta universitat. Avui alguns dels professors estan per aquí i m'han parlat bé d'ell. Diu que realment era un bon estudiant. Molt bé. Finalment, aquests darrers anys, hem pogut arribar a una interessant col·laboració a l'ESCAVI de Vilafranca entre Vilafranca i la Universitat Rovira Virgili. La veritat és que ha estat un repte molt gran preparar aquestes línies, ja que m'ha impressionat molt el nivell dels antics honoris causa. Sembla que sóc el primer empresari que té l'honor de rebre aquesta distinció. I això encara m'ha fet més difícil aquesta tasca. La química sempre va ser una ciència que va néixer al meu interès. I, de fet, a l'hora de triar estudis universitaris, l'any 59, vaig decidir estudiar químiques a la Universitat Central de Barcelona. Però, pocs anys després, el segon any de carrera, el meu pare ja em plantejà la possibilitat d'anar a França a estudiar enologia. Llavors no teníem encara a Tarragona, rector, no hi era. Aquells estudis em van permetre després a casa, amb l'ajuda inestimable dels nostres col·laboradors, anar desenvolupant un projecte vitícola important a Catalunya, fins a arribar a les 1.800 hectàrees de què disposem avui en dia. A part també d'ajudar a millorar les produccions dels gairebé 900 viticultors amb els quals que treballen amb nosaltres. Però va arribar al segle XXI i ja es començava a parlar de l'escalfament del planeta. De tant en tant, els diaris, alguna revista científica, en feien alguna esmena. Per si de cas, van començar a adquirir terres a les regions més fredes del nord de Catalunya, alçades de gairebé 1.000 metres. Nosaltres, en l'àmbit vitícola, sí que és cert que notàvem un cert avançament de les collites, però no li donàvem gaire importància. El balanç actual és certament pessimista. La majoria de la superfície de l'Àrtic a l'estiu ja s'ha fos i les companyies marítimes contentes ja planegen les rutes turístiques que faran a través de l'Àrtic. I les companyies petroleres i les mineres ja estan cercant com poden extreure recursos naturals. És ben sabut avui que els lobbies econòmics tenen una gran transcendència i que influencien considerablement les decisions dels governs. Només així s'explica, per exemple, les dificultats que han trobat les energies renovables en molts països, Espanya, per exemple. Jo no voldria pas, amics meus, tal com recomanava James Lynch a la NASA, que ens anem preparant per anar a viure a Mart. No voldria creure que els meus successors hauran d'anar allà un dia a plantar la vinya i abandonar aquest vell planeta que segurament encara som a temps de salvar. Moltes gràcies. Com saben, l'acte d'investidura d'un doctorat honoris causa és el de màxima solemnitat i és a partir d'aquest reconeixement que la universitat també es defineix. Doncs les persones que s'han integrat a la Universitat Rovira i Virgili en un acte solemne com el d'avui expressen al món quins són els nostres referents de compliment acadèmic, artístic, cultural o en el servei a la societat. Efectivament, en Miguel Torres ha desenvolupat una brillant carrera professional com a enòleg, al capdavant d'una de les empreses del nostre país que més ha reeixit i que a hores d'ara és un referent mundial i orgull de la nostra societat, des del Penedès al món, des de Vilafranca al Lloar, des del Priorat a la Rioja, des de Xile a Califòrnia. Com saben, l'emprenedoria i l'innovació s'han convertit en un dels reptes del nostre país en el marc d'aquesta economia basada en el coneixement, i l'enfortiment de la col·laboració de la universitat amb el teixit productiu és una necessitat pel desenvolupament econòmic i social i per poder transformar en valor i ocupació la generació de coneixement que realitzem les universitats. L'enologia ha estat una de les arrels que ha lligat l'URB amb el territori i especialment gràcies al contacte permanent amb el sector empresarial, el que ens ha aportat molt de reconeixement de la pròpia universitat i ens ha ajudat a reformar el nostre model d'universitat. Gràcies per acceptar la nostra distinció, que més que honorar la vostra persona, ens honora a nosaltres mateixos.
La vostra incorporació al claustre prestigia la Universitat Rovira i Virgili i ens obliga a treballar per ser dignes d'aquest prestigi. Rebeu l'enhorabona més cordial en nom propi i en nom de tota la comunitat universitària que des d'avui també és la vostra. Moltes gràcies.